que de legislatura, que ja s'està agonitzant, sinó què pensen aquests partits a partir del 28 de novembre. I això és molt important, el que deia el Jordi Miralles, no? En el sentit que el contracte electoral que firmen els ciutadans amb la ciutat, amb els partits polítics, és una cosa que es diu programa. I és allí on els partits expliquen què és el que faran en diferents qüestions. Aquesta pensem que és una qüestió molt important, si no la més important, a les Terres de l'Ebre, en un futur immediat, i que aquests dos partits, Convergència i PSC, no vulguin dir, ja no als seus programes electorals, sinó amb declaracions públiques, agafar un compromís de que diran que no al cementeri a partir del 28 de novembre, doncs és sospitós de facilitar l'estratègia que nosaltres venim denunciant del govern de l'Estat de negociar aquest cementeri amb el futur govern de la Generalitat, que amb quasi tota seguretat el president serà un d'aquests dos líders polítics del PSC o de Convergència, doncs deixar oberta la porta amb aquesta futura ubicació del cementeri nuclear Ascó, en el sentit de negociar a posteriori amb aquests partits que ara no es volen comprometre. I se'ls ha obert, ja dic, per totes les vies possibles, i en tots els casos s'ha obtingut el silenci per resposta. No diuen que no ho faran, que no es vulguin arribar a comprometre d'aquí a les eleccions, però en qualsevol cas no diuen res. Com que no diuen res, doncs és el que diuen ells, que mentre dura aquesta legislatura no han canviat d'opinió, per tant continuen dient que no, però a partir del 28 de novembre no diuen res. I estic convençut, vicepresident, que aquesta falta de transparència és perquè podem tindre un possible sí, no? Després de les eleccions. Des de la coordinadora pensem que sí. Des de la coordinadora el que pensem és que amb aquest silenci el que fan és fer una guinyada d'ull al govern de Madrid i li espereu se prendre la decisió a partir de les eleccions, perquè nosaltres no ens comprometrem a dir que no a la propera legislatura i a partir de llavors vosaltres podreu vindre a negociar amb altres aquesta qüestió, doncs evidentment a canvi d'alguna cosa o altra, no? D'aquestes setmanes el Mas ja s'està oferint a donar estabilitat al govern de Madrid a canvi d'algunes contraprestacions per a Catalunya, es parla del concert econòmic, es parla de transferències de ports i aeroports, i evidentment aquesta qüestió del cementeri nosaltres pensem que serà un dels elements que Convergència utilitzaria d'acord amb aquestes declaracions del Club Mas amb aquestes negociacions amb el govern. Per tant, mentre no diguin el contrari, nosaltres pensem que aquest silenci és un sí al cementeri nuclear a l'escola propera de legislatura. I això és el que nosaltres denunciarem durant la campanya electoral, si d'aquí al 3 de novembre, que és quan comença la campanya, aquests dos partits